Olot ja està de carnaval. El Centre d'Iniciatives Turístiques ha organitzat aquest cap de setmana una petita rua pel centre de la ciutat i un acte al Casal Marià. En aquest acte s'ha fet el traspàs de manaments. El rei Carnestoltes i la reina del Carnaval han començat el seu mandat amb el tradicional pregó. Els protagonistes, en Lluís Danés i la Gemma Masó dels Macos de les Preses, esperen amb ganes poder representar la ciutat en els carnavals d'arreu de les comarques gironines que se celebraran en les properes setmanes. Els Macos és una colla molt familiar, vale? Vull dir, està basada en gent de totes les edats. Aquest any és el nostre 10è aniversari i bueno, anirem amb moltes ganes a celebrar-ho i donar-ho tot. En l'acte d'estrena del Carnaval d'Olot també s'ha presentat el cartell d'enguany. Pintat a l'oli i amb uns colors molt vius, l'autora, la Jèssica Oliveres, espera haver captat l'essència del Carnaval olotí. L'intenció del cartell era doncs, poder comunicar aquests sentiments que tenim quan parlem de carnaval, no? Parlem d'alegria, doncs, parlem doncs, de festival, de festa, de colors. Per tant, volia que hi hagués doncs, una part d'aquesta transmissió, no? De l'emoció que sentim quan pensem en carnaval. Aquest cap de setmana també s'ha celebrat el tradicional sopar de penyes amb les 15 colles de la comarca, on cadascuna d'elles ha pogut mostrar la disfressa que lluirà el proper 25 de febrer, el dia de la gran rua del Carnaval d'Olot. Hem presentat el cartell, ha estat un acte divertit, ple de gent a gom a gom, hem quedat parats de la sala com estava el Casal Marià, esplèndid, feia molt de goig. Una celebració que comptarà amb 25 penyes de la Garrotxa i de la resta de les comarques de Girona.